Joshua Dos Santos té només 30 anys i és la mà dreta de Gustavo Dudamel. Com ell, és fruit del sistema d'orquestres i coros nacionales infantiles i juveniles de Venezuela, impulsat a partir del 1975 per José Antonio Abreu. El conegut com a El Sistema és un sorprenent projecte social que ha possibilitat l'existència de 800 orquestres infantils i juvenils a tot el país. El principal objetivo del sistema es el rescate de los niños y jóvenes de diferente estrato social de los vicios de la calle a través del arte. La jove orquestra sinfònica ha estat treballant uns dies amb el veneçolà, que visitava per primer cop la ciutat, per oferir un repertori amb l'obertura festiva de Xostakovich i la famosa Sinfonia número 7 de Beethoven. Siempre es muy ratificante y gratificante, las dos cosas, trabajar con las orquestas jóvenes en cualquier parte del mundo, porque se ve el futuro, ¿no? El proper concert de la jove serà amb Salvador Brotons, titular de la banda municipal, com a convidat.